Slit és una aplicació per smartphone, per Android i iPhone, principalment, que serveix per intercanviar targetes de visita. Tu et baixes l'aplicació, et crees una targeta de visita digital, val? Et trobes amb una altra persona, val? Amb la qual tu vols intercanviar la targeta i en comptes de fer-ho a través del paper, ho fas a través del mòbil. Amb la qual et porta a un altre món, no? Que és el món del networking. Pots trucar, pots enviar un mail, pots consultar la seva web i a més pots fer accions com recomanar a aquella persona a un altre professional de la teva agenda, preguntar-li sobre altres professionals per fer per temes de coworking, pots afegir notes, pots afegir recordatoris, bé, el que seria doncs l'explotació del món del networking directe a través del mòbil. Comentant amb un company nostre que, bueno, per la seva professió doncs, viatja molt, és metge, doncs ens comentava a la tornada d'un congrés de Boston, ens deia, mira, tinc un problema. Dic, jo quan vaig a un congrés parlo amb moltíssima gent i acabo venint amb 500 targetes de visita. I és que allò és paper i, clar, haig de picar cada targeta a l'ordinador. Després, al final, aquella informació és caduca, perquè quan l'altra persona canvia la seva informació tu no t'enteres. Vam dir, escolta, això fem-ho en el mòbil, fem una aplicació que permeti fer això, no? I aquí va començar la idea bàsica, la necessitat bàsica d'intercanviar de forma automàtica la teva targeta i que, sobretot, les dades estiguessin sempre sincronitzades entre els mòbils. I bueno, a partir d'aquí doncs, es va suggerir doncs, la necessitat d'anar cap al món del networking. Comencem a parlar d'això amb el Mobile World Congress, amb el Mobile World Capital, amb el GSMA. I just sortir a finals d'aquest mes de febrer, que anem a un congrés que es diu 4 Years From Now, en què assisteixen uns 2.000-3.000 assistents, que és un congrés que se centra en startups del món internacional, i entrem també com a aplicació de networking oficial. Més enllà d'això, el congrés s'interessa de cara al 2015 a que això també sigui viable. Doncs clar, imagina't, amb un grup de quatre xavals que estem aquí, tot lo ràpid que estan anant.